Ens trobem a l'Hospital Montserrat i estic molt ben acompanyada per una part amb el seu gerent, el doctor Antoni Giró. Què tal, Antoni? Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per estar un dia més amb nosaltres. Faltaria més. I avui també ens acompanya el doctor Sanza. Doctor Sanza, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, ara fa gairebé un any que el doctor Sanza va vindre al programa Cafeïna per explicar-nos que acabava d'arribar a l'Hospital Montserrat, a la primera planta, i que ara ja fa un any. Com passa el temps, eh? Sí que és veritat, sí. La veritat que no m'ho creia, semblava una anècdota i molt bé. Hem tingut més feina de la que pensàvem, una molt bona resposta, i el que vaig prometre que vindria només dos dies, dijous i divendres o divendres i dissabte i diumenge, doncs ara estic venint dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, cinc dies. O sigui, doctor, si al final s'haurà d'instal·lar aquí a Lleida. No puc, m'encanta, per una part m'encantaria, però no puc. Però sí que vaig venint, el doble, de moment el doble. Molt bé. Doctor, per què, Antoni, explica'ns una mica, i doctor també, clar, el que passa que la confiança aquí ja... Explica'ns una mica el per què vau convidar el doctor Sanza que vingués també aquí a practicar la seva cirurgia a l'Hospital Montserrat. A veure, jo penso que per dues coses molt importants. Una cosa és que nosaltres estem buscant coses diferenciades, no? Diferenciar-nos amb coses de prestigi. El doctor Sanza és una persona amb tema de cirurgia de prestigi, reconegut internacionalment, i era un moment que ens va una oportunitat molt important per nosaltres. I després tenim el segon concepte, volem servir a Lleida, i una mica en això d'atraure la gent de vindre cap aquí. No? Ja saps que és una mica la meva mania o una mica la meva tossuderia, no? Que la gent vingui, que no vagi a un altre lloc, sinó que es desplaci. No? I al doctor Sanza li vam dir, escolta, pot ser molt interessant. No? Ui, tinc una agenda molt complicada, és una persona que treballa molt, que treballa molt a Barcelona i treballa també molt a l'estranger, aleshores diu, bueno, però realment la gent de Lleida, ell amb la seva feina, pues han vist que hi ha una gent, uns pacients que han apostat per l'Hospital Montserrat, que aposten pels seus metges i que, bueno, poquet a poquet, nosaltres teníem un pla que comencés una mica més la unitat a funcionar, no en el mes de maig, sinó en el mes d'octubre, després de les vacances, i realment no va ser així. És a dir, en el mes de juliol, el mes d'agost, el doctor Sanza va tenir de vindre a treballar i a fer coses. El doctor Sanza no ha fet vacances en aquest darrer any. No, jo no puc fer vacances, quasi, és increïble. Però bueno, estic molt content, la veritat que ja ho vaig dir, que Lleida és una ciutat que m'agrada, la província de Lleida m'agrada molt, i com estic acostumat potser d'educació, de sempre estar fora, a l'estranger, els meus fills també, un el tinc estudiant Medicina a Hongria, l'altre la tinc a Oslo, a Noruega, i estan acostumats també a fer coses internacionals, col·legis internacionals, i potser per això he estat operant fora o aquí, i no sé, aquí em sento com a casa, dintre de tot estic com a casa, estic al cantó de Barcelona. Doctor, ara ho explicava, que no s'esperava aquest resultat. Quin tipus de cirurgia pot fer-se aquí en la unitat de la clínica Sanza, en aquest cas, en aquesta primera planta que l'han habilitat de l'Hospital Montserrat? La mateixa que sempre he fet als grans hospitals de tot arreu, el mateix. O sigui, igual que es pot fer a Barcelona, es pot fer aquí perfectament. Igual que el que feia fora, també es pot fer aquí. Realment no hi ha ninguna cirurgia que hagi dit, mira, no podem fer-ho, no està capacitat. No, totes, la veritat. Hi ha modes en la cirurgia estètica. Hi ha també innovacions. Ara, què és el que demana la gent? Cara a l'estiu, per exemple, ara he fet 7 operacions i aquestes 7 últimes han sigut 2-3 lipos, una dermo, un estirament de panxa, pit, molt al pit, i parpelles, dos nassos, no sé. El que més m'han demanat aquest any, de tot, de tot. També cos, molta cara, tot. Cara i cos, tot. No tot és cirurgia, hi ha vegades que són tractaments, no? Que són per rejuvenir, lifting del cap de setmana, que moltes vegades aprofiten dissabte i diumenge per refer-se alguna coseta i el dilluns a la feina. Sí, hem ampliat un departament perquè tot el que són tractaments jo no els puc portar a terme perquè necessiten pues, cada setmana o cada 15 dies o cada mes tindre algun control. I com jo només puc fer la cirurgia, hem agafat un altre metge, el doctor Lázaro, que és el que fa tot el tema de làser vascular, làser per taques, làser per aspiracions, tots els tractaments mèdics d'infiltracions, d'aparatologia, que a Barcelona també ho fem, però que aquí jo no podia abarcar. Aquí abarco jo la cirurgia i aquest metge i amb altres que treballem també fora,
dermatòlegs, vasculars, doncs portem, hem ampliat el departament. O sigui que en menys d'un any han hagut d'ampliar i la cosa continua creixent. En menys d'un any hem ampliat les operacions, que és el que fèiem, i hem ampliat la part de medicina estètica, que m'ha tingut que agafar tres metges per ajudar-nos. Molt bé, sí. Doctor Sansa, la cultura, el cos, la imatge, cada vegada es mira més. Ven gent, la gent molt preocupada quan passa per la consulta? No, hi ha de tot. Hi ha persones que són les que només es miren al físic i són les menys, i lo normal pues, és que volem estar millor i la gent vol estar millor, vol cuidar-se més, vol estar més guapa, es fan més grans, ens fem més grans però ens sentim bé. La medicina cada vegada és molt millor i cada vegada estàs més sana i, o més sa. Llavors fas unes dietes més sanes, fas més esport, es prohibeix el fumar cada vegada més, es prohibeix una sèrie de coses, es controlen l'alcoholèmia, la gent no té tants accidents de cotxe com abans, hi ha més ganes de viure i de viure bé. Hi ha hagut una crisi que tothom coneixem, però a nivell de la cirurgia estètica no ha afectat i a nivell de la medicina estètica tampoc. Més bé, al contrari, ha hagut una reacció en pro de cuidar-se més, de dir, bueno, doncs, ante la crisi no em deprimeixo, sinó que em cuido, m'arreglo i endavant. I possiblement doncs, per aquest motiu hem tingut tanta feina. Crida molt l'atenció això, no? Que moltes vegades hi ha persones que tenen dificultats o fins i tot s'han quedat sense feina, però aprofiten i diuen no, vull continuar en comptes de fer el viatge de la meva vida, vull cuidar-me i tindre una bona figura, estar bé estèticament. Això impressiona una mica, eh? Sí, no, vull dir, la gent realment, jo penso, és dir, aprofites en el moment de moment del teu, una parada a la teva vida. Jo penso que al final tot això, la crisi, també és una oportunitat, no? Ho has de mirar com una oportunitat. I llavors, pues, bueno, vull ficar-me més guapo, vull estar millor, vull sentir-me millor a mi mateix, no? Perquè si no, se te sents una mica més trist, no? Ja has vist que el logo o l'esquema d'aquest any, el color de la teva salut, veure't una mica més maco, establir molt més coses, no? Realment, amb això, el que ha dit, hem ampliat d'un dia a una setmana de vindre ell amb una interacció amb tots els grups, és a dir, tant el vascular, el dermatòleg, ells, amb gent més per làser. Ens ha planificat una cosa que ha sigut molt activa i que realment el que vol dir és que això al final Lleida és molt bocorella, no? I és molt conèixer la gent, veure la gent, no? I realment amb els fets, no? Amb els fets parlem, no? I jo penso que això és molt important a nosaltres. Ara, per Sant Joan, si no recordo malament, va ser realment l'aniversari com a l'inici, allò del tret de sortida, més o menys al voltant de Sant Joan. Què queda per fer i què li agradaria aconseguir al doctor Sansa Lleida? Per Sant Joan, de verbena. Però d'operacions, què voldria fer? No més, o sigui, continuar, que la gent estigui contenta. El que deia el doctor Giró, el boca a orella, que és el que més prestigi ens dona, el que més podem gaudir, i com qualsevol artista, quan surt a l'escenari, si li aplaudeixen i la gent va fer l'obra, pues se sent orgullós, no? Per això farà més teatre, no pots més continuar amb la feina ben feta. Sí que he estat pensant que potser nosaltres tenim més feina, però també hi ha altres centres que aquesta crisi s'ha fet posar les coses al seu lloc. Hi ha centres que s'han acreditat, com aquest hospital, on hem obert una unitat nova, però potser s'han tancat dos o tres centres, que això va posant les coses al seu lloc, el que no és legal o el que no està ben fet o el que no té boca a orella, doncs es van tancant i en canvi la gent potser ve més aquí. Però bueno, era referent a lo de la crisi d'abans, no? Però res més, per Sant Joan continuar pensant que la gent té que estar guapa, cuidar-se, tindrà les dents sanes, tindrà pues, la cara sana, tindrà la pell fresca, tindrà el cos més maco. Jo ho veig molt lògic, molt maco i molt agradable. Doncs ara farà un any i continuen amb la feina ben feta, que això també és molt important. Home, jo penso que hi ha una cosa molt clara. Jo penso que tenim molta cosa a fer. I una cosa molt fer és dir, a vegades arriba, és senzill, no? És novedós. Lo important és mantindre's, no? I que cada any puguem fer-ne molt més, no? Podem fer 5 anys, 10 anys, puguem celebrar, no?
L'any que ve nosaltres farem 95 anys d'institució, no? Que bé que et veig, Antoni. M'entens? Doncs pues és això, no? El que hem d'intentar és mantindre's allò que fem e innovar constantment, i jo penso que unim noves unitats, que cada les unitats que creguem o que fem interaccioni entre elles, i mantindre's, jo penso que és una feina molt important, eh? No solament arribar, mantindre's és molt important. I el secret és treballar, treballar i treballar. Tant és així que el doctor Sanza ens ha atès en un moment que ha sortit de quiròfan i ara torna una altra vegada, així que no li robem més temps. Gràcies, eh? Pues és cert, i moltes gràcies, al contrari. És un plaer poder parlar amb vosaltres, que la gent pugui saber, que arribi a les màximes oïdes, de que, bueno, el nostre lema és que si vols estar bé, tu decideixes, no? Tu decideixes estar bé. I si vols, doncs pots aconseguir-ho. Hi ha moltes facilitats i nosaltres, o almenys jo, i tots, i la clínica, estem disposats a ajudar-vos i que esteu bé, que esteu guapos i guapes i que us sentiu bé amb vosaltres si teniu algun defecte. I que aquí l'automotivació és molt important, eh? Evidentment. Antoni, moltes gràcies a tu. Fins la propera. Vale, adéu.